Susqueda ha celebrat una nova edició de la caminada popular Susqueda Camina. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest darrer cap de setmana, Susqueda ha celebrat una nova edició del Susqueda Camina, una caminada popular que va sorgir ara fa 17 anys en el primer Pla de Joventut. Té lloc el tercer diumenge de maig i enguany es celebra la 15a edició. Es tracta d'una caminada popular d'uns 16 quilòmetres. La caminada té com a característica que cada any es realitza un recorregut diferent per Susqueda. Enguany hi han participat un centenar de persones. Contents i satisfets perquè el dia s'ha llevat amb sol, per tant vol dir que podrem caminar amb una mica de tranquil·litat i a més doncs, explicar que aquesta Susqueda Camina va sorgir en el primer pla de joventut que es va fer en el municipi fa just ara 17 anys, l'inquietud que hi havia del jovent i aquell moment, aquell jovent que fa 15 anys ho era, avui no ho és tant, però segueixen organitzant i marcant cada any doncs, la Susqueda Camina el tercer diumenge del mes de maig. Bé, nosaltres normalment estem a l'entorn de les 100 persones, que per nosaltres és suficient, perquè som els que som i tot ens ho fem a través de voluntaris del municipi. Anem fins a Castelldefornils, al Pla de Casa de Vall, pugem a dalt als Parats de l'Om i passem per la Trona, cap al Far, Santa Anna i tornem a Sant Martí Sacalm. Aquesta caminada és apta per tothom i recorre alguns dels indrets més desconeguts de Susqueda, passant per antics camins, masies perdudes o indrets amb vistes espectaculars. La caminada l'organitza Joventut de Susqueda gràcies a l'ajuda de voluntaris del municipi, juntament amb el consistori i la col·laboració de diferents establiments del municipi. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.